mica en detall de quina manera estem treballant des d'aquest lloc que hem construït, que crec que és molt rellevant, perquè hem fet bastantes coses. Amb la voluntat d'arribar a joves, hem fet diferents tallers. A les dues fotos, en un cas és un taller amb joves d'ascendència asiàtica, i aquí a la dreta és un taller que es va fer aquest estiu d'escriptura Baibayin, que és l'escriptura precolonial filipina, amb un taller de grafiti. Després també hem fet xerrades, xerrades i sobretot amb la mateixa línia, o sigui, aquí a l'esquerra és amb un grau de, crec que era integració social, que el nom és com molt programàtic, però va estar guai com poder-ho parlar des d'allà. Això va ser durant el primer any, això va ser a Badalona, i llavors aquí és a la dreta, és una xerrada que es va fer a Tot Raval amb un projecte que tenen amb joves i que era amb joves racialitzats, joves del barri, del Raval. Què més? Això ja té més a veure també amb la línia més artístico-política. Treballem amb l'eina del Teatre Fòrum, que no sé si coneixeu, si no després comentem, que és una de les expressions del teatre l'oprimit, i hem fet a part de fer diferents tallers, nosaltres com a Catàrsia, diguéssim que és el nostre projecte transversal. Tenim una peça que es diu 8M, Feminisme Interseccional, pregunta, que fa ja més d'un any que la vam crear i hem fet bastants bolos. El que passa que aquest any no hem pogut fer res, la veritat, però esperem aviadet. I llavors després, ara, ja estem treballant en una altra peça que aborda més qüestions de salut i d'accés a la feina. Llavors, a nivell de tallers més específics, per exemple, aquestes fotos són d'un taller que vam fer unes jornades de la Diputació, que volíem fer, ens van convidar a fer un taller i nosaltres vam dir, doncs aprofitem i ho farem d'aquesta manera. I vam portar una peça de Teatre Fòrum que plantejava una situació de racisme cap als estudiants en l'aula d'acollida i es barrejaven diferents qüestions, no només cap a l'alumnat, sinó també amb la relació amb les famílies, per exemple. I això té molt a veure amb el que deia a la baixa de com ens apropem des dels nostres cossos, en tant que, a més, en context escolar hi ha com unes jerarquies molt més marcades. També hem fet uns tallers per treballar en temes de l'AFA, de l'Associació de Famílies, i la voluntat que tenien, en aquell cas, de que les famílies, això era forpient, que les famílies xineses participessin a les escoles, i després també una peça que és en format taller, també treballant amb joves, en les que sobretot és una situació d'assetjament escolar racista. I són eines amb les quals nosaltres treballem per assenyalar i per transformar. Aquí hi ha fotos de la nostra peça de Teatre Fòrum. La primera, la del feminisme. No ho he dit, aprofito ara. Diguéssim que nosaltres hem fet tot un... O sigui, l'important al final d'aquest projecte, diguéssim que el producte en si, els bolos que fem són molt rellevants, però també és molt important tot el procés que hem pogut viure nosaltres com a grup, perquè es treballa un procés grupal durant una sèrie de mesos per crear aquestes peces que sorgeixen de les nostres pròpies vivències i experiències. Llavors són espais que experimentem a través del cos, que ens compartim i a través d'aquí col·lectivitzem les experiències individuals i diem què volem mostrar amb aquesta eina que ens permet treballar en moltes situacions específiques de relacions de poder, d'opressor o oprimida i plantejar-li al públic que ve a veure l'obra i buscar en aquest context específic què podríem fer per transformar-ho, sabent que és una incidència molt local i contextual. I per aquí al projecte han passat diferents persones, que són les que veieu a les fotos. Després també, com veieu, fem moltes coses, però tot té bastant a veure i és com molt amb la part de crear i parlar des de nosaltres. Llavors, fa uns mesos vam treure aquesta campanya
que es diu El racisme al món artístic, en la que surten diferents persones asiàtiques o asiàtiques descendents parlant sobre les seves experiències en tant que professionals que estan en aquest sector. Són diferents càpsules que estan també al YouTube, us convido a poder-ho accedir quan vulgueu. Al final és material que pot servir i que creem perquè es comparteixi i que arribi a més gent. Llavors aquí són dos vídeos també, us posaré aquest, el de Totes som iguals, a veure si ho aconsegueixo. Perquè ara, espera, crec que ho he de deixar. Ah, no, vale. Vale, ho sentiu? Sí. No sé si ho sentiu. No sé, passejar, menjar plats d'arreu del món. Jo no entenc per què hi ha gent que diu que hi ha racisme. És una ciutat molt petita, molt oberta. Perdó, a veure si ara... M'encanta Barcelona. I el fet que puguis, no sé, passejar, menjar plats d'arreu del món. Jo no entenc per què hi ha gent que diu que hi ha racisme, És una ciutat molt petita, molt oberta, multicultural. No hi ha races, no? Són iguals. Ah, sí? Que no hi ha racisme? ¿Y por qué te sorprendes cuando se habla catalán si todos son iguales? Y en la escuela, cuando constantemente insistes que soy buena en matemáticas, también lo dices a todos los alumnos. Quan preguntes d'on soc i dic que soc d'aquí, per què em tornes a preguntar d'on soc de veritat? ¿Por qué hoy en la calle me llaman China chiquita? Si somos iguales todos. Si totes som igual, com és que pressuposes coses de mi? Que treballo en un restaurant, que soc una persona tancada, que no t'entendré. Pero ¿por qué os ponéis así? Lo que he dicho no es racista. Además que tampoco iba, no sé, lo he dicho como una intención. Que nosotros os aceptamos tal y como... Para. Però, mira, precisament és aquesta bona intenció, són aquestes subtileses les que fan mal. I per què em parles en castellà, no? Tú te piensas que estás siendo amable, pero en realidad quien quiere ser un cumplido soy yo. Us acceptem? Si tots som iguals, tu no et trauries amb el dret d'acceptar. ¿Cómo te atreves a justificarte después de todo lo que te he dicho? El discurs de totes som iguals ha caducat, perquè amaga la nostra història, nega el nostre cos i ens invisibilitza a nosaltres. Gràcies per compartir-ho, Cristina. Crec que està bastant... Bueno, aquest vídeo està bastant xulo, és com divertit, no? I alhora parla molt des de situat, també. En principi esteu veient un altre cop el Power. Més material, No sé si ho heu vist, us ho explico, és Descendents, és un documental que de fet es va estrenar fa poc, en la que se'ns va convidar diferents persones, de fet dues organitzacions, el Moviment Afroespanyolí Social, diria que es diu, el MAS, a nosaltres i també a diferents persones que viuen a Barcelona. I és una passada de projecte, de documental, de veritat. Es parla de... O sigui, hi ha temes que són algunes que ha mencionat també la Baixa i l'interessant, penso, és que diguéssim que en el documental en si es parla des de diferents llenguatges. Hi ha com tant des d'una anàlisi més situant el racisme a nivell estructural, tal qual, i després també es vincula amb experiències quotidianes. Llavors permet entendre-ho moltíssim. Us ensenyo el tràiler. Perquè aquest documental està obert al YouTube en algun lloc? O com hi podem accedir? El documental, sí, estan en procés, però sí que es pot contactar amb la gent del documental perquè, sobretot, tenen molt l'interès de que ruli i que arribi a joves. Super, gràcies. Sí, hi ha espais a lleure, espais... Sí, de res. Us ensenyo el tràiler. A veure. Ara. El racisme és un dispositiu que atravessa totes les etapes de la nostra vida. Jo he nascut aquí, però els meus pares són de fora. Per tant, quan jo vaig néixer, jo no vaig poder optar a tenir la nacionalitat d'aquí d'Espanya. Clar, si no canviem aquest sistema, com podem acabar amb el racisme, amb això, amb la classe? Impossible. Hem de començar des d'aquí. Que una persona neix aquí és d'aquí.
Sí, clar, estem parlant de que no pots accedir a algunes eines i que tampoc pots votar. Començant pel racisme institucional, el racisme social, el racisme moral, totes aquestes coses, que és més una estructura que jerarquitza la societat i això afecta al nostre dia a dia. El primer any de l'institut vaig rebre bullying, que si et comencen a dir coses despectives respecte a la teva raça. Ja sabem que l'adolescència és un moment en què la part aquesta més comunitària, més social, agafa una importància bestial i et vols marcar d'alguna manera i et vols definir d'alguna manera. A la meva classe hi havia gent de Colòmbia, de Bangladesh, de Filipines, de Pakistan, i per mi la naturalitat era això, l'intel·ligència. Se empezaron a meter conmigo en el físico, ¿vale? Y eso a mí no me gustó, fue cuando te defendí y ahí dijimos, ¿todas unidas o...? Sí, me acuerdo. Estimo aquesta terra i deixo un rastre de color, les pupil·les i guardo els secrets en forma de veritat. Sempre estem atents com qui sent algun rumor i els somriures són la força que ens ajuda a lluitar. Crec que l'important és que hi hagi moments en els quals nosaltres també podem parlar i compartir. Cuidar-nos, no? Equilibrar una miqueta totes aquestes violències que vivim de manera quotidiana és ajuntar-nos i cuidar-nos molt entre nosaltres, no? 3, 2, 1, acció! Ui. Ja he deixat de compartir tot, no? Sí. Bueno. Ara em queda poquet i deixo de parlar i xerrem una mica entre totes. Doncs això, en principi, jo crec que si escriviu aquesta gent, no sé quan, però en algun moment sí que estarà disponible com per rolar una mica. Sobretot que arribi a joves no blancs, no? O sigui, perquè es parla, bueno, per les coses que es parlen i perquè és molt important. Què més? A nivell d'incidència mediàtica, això ho hem, bueno, o sigui, d'alguna manera se'ns demana bastant, no? I sobretot en el moment en què comencem a visibilitzar-nos com un col·lectiu que ens estem organitzant i de cop aquest rotllo del tokenisme, no? Que també s'ha explicat abans. I hem hagut de decidir moltíssim, o sigui, se'ns han com una cosa molt periodística, no? En plan, és que volem que ens expliqueu, sobretot, per exemple, a l'inici del Covid, no? Moltíssims diaris, tele, tal qual, que ens venien amb el morbo, no? De saber com havíem viscut tot el racisme tal qual, bastant heavy. Però més enllà d'aquestes incidències, tipus entrevista o el que sigui, també el punt de generar contingut, generar narrativa, no? A part de eines artístiques, sinó a través d'articles i així. Llavors, aquí a la dreta és un article que va escriure la Isa, també aprofitant tot el tema del Covid, que està al PayPayMac, que és una revista digital de la diàspora asiàtica a Espanya. I també hi ha diferents altres articles molt interessants també. També hem fet eventos, esdeveniments, trobades per les nostres comunitats, amb aquesta voluntat de començar a parlar més, a ocupar realment espais i donar-los la volta i reflexionar sobre aquestes qüestions. Coses que mai havien passat. O sigui, aquí a l'esquerra és una trobada de la diàspora xinesa a Madrid que vam fer l'any passat. Aquest any no ho hem pogut fer. Vam assistir per dia, no sé si gairebé 200 persones per dia, aprox, o 150 o així, en la que convidàvem diferents persones de la diàspora xinesa, en aquest cas, artistes, periodistes, no sé, hi havia de tot. I va ser molt important que de cop de la no existència passéssim a l'existència i d'aquesta manera, i sobretot, un treball intern per la comunitat, com que hi hagués aquest espai per parlar i repensar-nos. Després aquí a Barcelona, al Kalayaan, el dia de la independència de Filipines. Vam estar-hi i també amb un stand
amb la idea que som una entitat autogestionada i que d'alguna manera necessitem recursos per continuar fent la feina que nosaltres volem fer, que al final és la de la part artístico-creativa i tant des de nosaltres com recolzant artistes de la diàspora asiàtica. Llavors, trobades, crítiques. Aquí hi ha 2 cartells de 2 trobades que vam fer, una a Madrid, que aquí ja veieu una mica els continguts. Llavors, aquí a la dreta és un altre acte que vam fer aquí al Raval, en la que vam projectar diferents documentals i vam fer l'obra de Teatre Fòrum, també. Déu-n'hi-do, quantes coses això en menys de 3 anys. I això, l'últim, que no és, però lo típico, ¿no? Lo último, pero no lo menos importante, són els catàrting, que són les nostres trobades en les que no només ens organitzem i parlem de les coses que hem de fer tal qual, sinó que també ens cuidem, saps? I ens ho passem bé i ens compartim com qualsevol persona, no? Què tal la vida, què tal el dia i què tal todo. I a part, també algunes d'aquestes sessions o bé són obertes o convidem a, si tenim l'oportunitat de conèixer gent que estigui treballant en aquest sentit, activistes. I aquí, per exemple, aquest és el Badiou Cao, que és un artista dissident xinès, molt crític amb tot el tema que va passar a Hong Kong, amb el Partit Comunista, i és artista visual, dibuixa. I són com aquestes oportunitats que en altres espais, des d'altres organitzacions, seria impossible que existissin. I la part d'autogestió, venent coses que hem pogut fer, merchant, i també fent, o sigui, al final, xerrades, tallers, formacions que hem pogut fer, són maneres de poder tenir fons nosaltres per poder fer el que realment ens interessa. També, per exemple, per generar aquests espais de trobada. I fins aquí. És una foto molt divertida, nostra, per acabar. No sé, a les xarxes tenim bastanta cosa, al YouTube ja us he comentat els vídeos i el blog està en procés de remodelar-se. Jo crec que fins aquí una mica que fem veritat. Espero que no hagi sigut com molt eston, que encara tenim temps. Ara seria guai com poder parlar amb vosaltres, més en el marc d'això, del tema de lleure i tal. Jo quan ho vaig comentar a les companyes que ens havia sortit la possibilitat de fer això, vam estar parlant i, de fet, moltes de nosaltres hem passat pel lleure i el nostre anàlisi no dista del que deia la Baixa, que al final és un espai en el que algunes hem transitat, hem estat allà, però què passa? Que són espais molt blancs, que són formes de fer molt catalanes, molt específiques i que al final, si bé hi ha una part d'aquestes expressions, d'aquestes formes de ser, relacionar-se, que forma part de nosaltres, hi ha una altra gran part que no hi té cabuda o s'estigmatitza o es desconeix, i això és un dels temes. I què més? Clar, llavors, en el meu cas, per exemple, jo he estat tant com a jove com educadora. I, és que no sé, o sigui, no vull entrar aquí, però jo crec que ara podríem, com que són poques, treure el mute del micro, llavors qui vulgui parlar, compartir que sigui, que ho puguem fer. És que és una cosa que he descobert que ajuda molt a que parlem, sí, així en virtual. I a més que se sent una mica al fons i no queda com tan... Sí, exacte. Doncs ara és el moment que totes traiem el micro dels ordinadors i també per donar-te les gràcies, Cristina, per compartir tots aquests recursos i totes aquestes mogudes que teniu entre mans des de fa 3 anys. Gràcies. I també us volíem preguntar com ho viviu vosaltres des dels esplais i des de les entitats CAUS, Casaleros i com ho esteu vivint tot això? Sí, no sé si, per exemple, jo he apuntat això, situacions que no hagueu sabut
com reaccionar, què fer, o coses que desitjaríeu. És que jo crec que el problema que ens trobem als esplais és que tenim molt poca diversitat cultural, ja d'entrada. I crec que el problema és com arribar a tenir-ne més que com gestionar un cop això sí. Crec que és el problema així més general d'esplais i casals de joves, és que no sé tant com funciona, però... Clar, jo aquí estic molt d'acord amb el que deia la Baixa, que no és replantejar la pregunta, no és com poder tenir més diversitat, sinó des d'on estem amb el que tenim, què podem treballar o com podem treballar i sobretot nosaltres com a educadores aquesta reflexió i autoconsciència de ens està passant això, però per què? No és només una cosa de lleure, és una cosa sistèmica que, tots els agents han a veure, a les escoles Déu-n'hi-do també, i sort, vull dir, al final, fora de les institucions educatives, és més fàcil reflexionar i plantejar-se aquestes coses i ser una posició més crítica, allà hi ha més restriccions, però vull dir, sabent això, intentar canviar la pregunta. Jo crec per aquí. I què vol dir poca diversitat? O sigui, també els perills, que no es converteixi en que diversitat és diversitat ètnico-racial. O sigui, a vegades sí, parlem en aquest terme perquè s'han de visibilitzar una sèrie de situacions de desigualtat i així, però també hi ha una part en la que s'ha de normalitzar i dir, és que partim que totes les persones som diferents i que tenim singularitats. O sigui, un exemple, que potser és una xorrada, que a mi em va passar amb infantil. Estàvem dinant i hi havia una noia xinesa. Feia un parell d'anys que estava aquí. Llavors jo em vaig apropar i anava parlant amb ella i tal qual, però de fet en català. Llavors la companya que estava davant va dir, mira, sois iguales. I jo vaig mirar la nena i estava així com, no sabia com reaccionar, té 5 anys, I vaig dir, vale, Cris, reacciona, ets educadora, has de fer alguna cosa aquí, no? És una oportunitat. Clar, perquè també és molt experimental en el sentit que ningú ens ha dit què hem de fer, això com a educadores i com a acompanyar aquestes situacions. I vaig dir, ah, sí? Per què? Per què ho dius? En plan, devuelve la pregunta, a veure què tens. I la noia, la nena, va fer, sí, perquè mira, sois así, tenéis los ojos así, I va fer el gest i tot. I jo així com, ok, vale. I dic, sí, és cert, som xineses les dues, però no ens assemblem, no? I jo pensant, vale, a veure, Cris, espavila. I vaig dir, vale, per exemple, ella té el cabell més curt, jo tinc el cabell més llarg, cosetes així, no? Llavors, de cop, la nena va fer com, vale, t'escucho. I llavors dic, vale, ara busca coses en comú amb les altres noies, no? Dic, mira, per exemple, ella porta clips, jo no porto clips, tu també portes clips. Bueno, que això és anar-se'n una mica, Però després, més, les galtes, no sé què, jo què sé, tu comparteixes molt a la nena aquesta, també tens unes galtes com la noia xinesa, no? Com des d'aquest punt, això des de... No tens per què fixar-te amb el tret dels ulls únicament. O sigui, sí, és un fet, però i de què serveix que ens ho diguin? I llavors després aquesta conversa va generar que una altra noia, o sigui, la noia que ens ho deia no era blanca, i llavors una altra noia també va entrar a la conversa i també va començar com a parlar des de quines similituds tenien i quines diferències. Això infantil. Ja està, això és el que volia explicar. O sigui, en el seu moment va ser com xulo, perquè també a la persona que se l'assenyala també li dona recursos i dir, vale, ok. Però, bueno, no sé si heu tingut situacions així, o fins i tot com a educadores. Recordo en una formació una noia que ens deia que hi havia 2 nois negres que s'estaven barallant i que, a més, estaven com amb un tema de colorisme super interioritzat, com tothom, no? Doncs jo tinc la pell més clara, no sé què, tu ets més negra, no sé què. Bueno, i ella com a educadora havia d'intervenir, no sabia com. I aquesta posició d'humilitat que deia la Baixa o de sinceritat, no? De dir, nois, no sé de què esteu discutint o no sé què està passant, però no m'està agradant què esteu fent. O, sisplau, compartiu-me per què esteu discutint o què està passant, no? O sigui, des d'aquesta posició com d'acceptar que tenim les nostres limitacions des del... És que no... Aquestes línies, no? I des d'aquesta actitud
des d'aquesta actitud, des d'aquesta posició, perquè al final si hi ha com confiança és molt important, no?, a l'hora de treballar amb persones i en aquests contextos. No sé. Què tal? Nosaltres sí que ens en trobem en una situació així. Aquest estiu som d'un esplai de Sants. Que des de serveis socials ens van dir que tenien 2 infants, que volien venir d'altres no sé què, i ens van dir, però, bueno, acaben d'arribar i no parlen ni català, ni castellà, ni anglès. O sigui, només parlaven francès o no sé. I clar, d'entrada vam dir sí, que vinguin, tal, no sé què, però després ens hem plantejat del rotllo, cap monitora parla francès, com ens comunicarem amb elles, inclús per elles pot ser una mala experiència si no tenen com comunicar-se. O sigui que ens va entrar com el debat intern de, per una banda, clar que sí, és molt guai que vinguin, però per l'altra, fins a quin punt podem assumir això, que després van venir i parlaven castellà i no va haver-hi cap problema. Però d'entrada, no, o sigui, clar, el problema va ser aquest, o sigui, bueno, el problema no, el bo va ser que es parlaven castellà una mica perquè havien arribat aquest mateix 2020 aquí, però sí que ells es defensaven perfecte i nosaltres ens entenien perfectament. Però clar, d'entrada vam tenir com aquest debat intern de què hem de fer, saps? No sé. Ja, entenc aquí que també hi ha una certa agenda o objectius que heu de fer amb els esplais i que costa, no ho sé, que potser és difícil com primer un espai de conèixer-se entre si, però tot i que això també es treballa, no? O sigui, amb el grup i tal. Jo crec que aquestes situacions, que passen a molts llocs, al final és buscar altres maneres de comunicació que no passin per les verbals, que n'hi ha moltes, es pot treballar molt des del cos, per exemple, o des d'una expressió més plàstica i que a partir d'aquí que es pugui comunicar un poc entre tothom a través del joc, per exemple. Llavors, després ja donar espai a lo verbal i buscar ponts, d'alguna manera. És cert que és complicat, o sigui, és complicat, però, bueno, algunes cosetes es poden fer. D'alguna manera, nosaltres, quan fem des de Catarsis i treballem amb formes artístiques, és també perquè ens permet parlar i crear des d'un lloc que a través de la paraula és molt difícil, perquè també té les seves limitacions, o a través de l'escriptura. Llavors és com, si volem trencar amb la forma de generar coneixement, fer servir altres vies, no? I una cosa, nosaltres que som de l'Esplai Tot i Cap i nosaltres participem en un projecte que és Vincular per Educar, que el que fa és que des de les escoles es vincula infants als esplais perquè participin dels esplais, famílies que venen de fora, que han arribat fa poc i que sigui una manera de socialitzar els infants fora de l'escola. Però a mi em genera molts dubtes perquè les famílies molts cops no acaben d'entendre el que és l'esplai perquè és una cosa culturalment molt d'aquí, i molt de Catalunya, jo crec més, com funcionem. Llavors, al final, et trobes com amb moltes barreres amb les famílies, com pot ser d'idioma o d'això, que no estan entenent i acaben desapuntant-se, però també a mi em genera el dubte fins a quin punt, per què s'haurien d'apuntar? O sigui, jo potser si marxés a un altre país no voldria de cop arribar i fotre'm a participar a no sé on i com. És guai participar aquí perquè dona altres espais als infants que acaben d'arribar i és xulo que se't pugui obrir la porta, però fins a quin punt, no tant pels infants, sinó per les famílies, de dir, joder, estic apuntant els meus fills i filles aquí, marxant d'excursió, marxant de campaments, però tampoc tinc molt clar. Llavors, com arriba un moment que és com, bueno, és que potser no els està agradant, potser no estan entenent del tot i no sé, era una reflexió més. També aquesta visió de tu t'aniria bé anar aquí. Sí, exacte. Saps? I potser no, o sigui, hi ha infants d'aquí que no van a l'esplai, per tant pot haver-hi, o sigui, que no ho sé, que a vegades dona la sensació una mica de no, nosaltres t'estem ajudant a tu, nosaltres... I bueno, no sé.
Era més a tall de reflexió. Sí, és molt interessant. Sí, estic d'acord. O sigui, és molt interessant la reflexió i veig per la línia aquesta de part comunitària, no? De connectar espais d'aprenentatge, no sé què, tal qual, amb recursos de la comunitat. Però què passa? Que des d'aquesta intenció, que és guai, només es plantegen com a espais d'aprenentatge o els institucionals o els que des de la cultura hegemònica es considera o es coneix o es considera que són vàlids. No? Llavors, l'esplai o el lleure és un d'ells. I és cert, jo penso que, bueno, que ja que existeix aquesta, com es diu, aquesta connexió, aquesta... no sé la paraula. Vincle. Aquest vincle, exacte, gràcies. Que d'alguna manera vosaltres tampoc podeu actuar des d'aquesta posició, que si us arriben aquests estudiants, joves, valorar realment si és un espai que beneficia, que li ve de gust, que vol, i si no, potser fer certa incidència de dir, és que no cal que tothom estigui aquí, que hi ha altres activitats a fer i que són igual de rellevants o que poden ser igual de rellevants o fins i tot més, que tinguin sentit per a aquella persona. Per exemple, no sé, nosaltres, o sigui, jo, per exemple, jo he fet, no sé si ho he sentit mai, classes de xinès els dissabtes, i de fet anava del poble a Barcelona perquè era l'únic lloc que hi havia, i això jo ho feia tots els dissabtes, i era un espai de socialització, que en el seu moment, a la meva època, era només aprenentatge de la llengua, però ara també es treballa en altres qüestions, més personals i emocionals i tot. Llavors, també és com conèixer què hi ha i això. Però clar, si el mecanisme és, connectem amb lleure perquè és una qüestió important i culturalment aquí és tal qual, clar, però sí. Merci. No, a tu. Jo parlo, no sé si es pot demanar torn d'alguna manera o alguna cosa. Pau, mira, el torn de paraula segurament el tancarem amb tu, d'acord? Perquè ara a quart canviarem de sala, llavors endavant. D'acord. Sí, jo també soc de l'Esplai Boix i també, igual que la majoria d'esplais d'aquí de la zona Eixample, Sant, suposo, com tenim com els infants sempre són de les mateixes famílies, tothom d'aquí, de família com tradicional catalana. I el que em fa pensar és com, o sigui, l'esplai pels orígens que té culturals i això té com molta tradició d'aquí. Aleshores, crec que el que no podem comprar trendes i sí, volem que sigui una cosa super intercultural, però sense canviar res dels esplais. És com, sí, que vinguin i això, però si tu no canvies res aquí, els referents que tenen les famílies potser no se senten identificats, els referents dels infants no se senten identificats. Les coses que fan cada dia així més tradicionals potser tampoc s'acaben de sentir a gust. Aleshores, això que deien de potser no és com l'espai, o si volem que sigui realment un espai com més de diversitat cultural, potser hem de canviar moltes coses abans de només pensar que poden venir uns infants aquí que venen de fora o famílies i que vinguin i ja està. Perquè si jo crec que no... que potser ens hem de plantejar que ha d'haver un canvi molt més profund si el que volem realment és que hi hagi més diversitat i que això segurament portarà que canvien moltes coses de l'esplai o dels caus de com ho coneixem avui, ara mateix. No sé, és que potser hi ha alguna cosa que no d'això, però fa temps que ho penso una mica, això. Gràcies per compartir la reflexió. No tinc res a afegir, o sigui, no, perquè no era... Però sí, també pensava, quan parlava a la baixa, dintre dels vostres equips, no sé si hi ha educadors, educadores especialitzades, no? I no sé. No, és una pregunta. No. Clar, llavors és treballar amb el que teniu. No sé. Potser sí, per acabar, podríem fer una ronda, com de dir, el meu esplai i una mica com la situació, però amb un minut cadascú. Jo, perdó, vull dir, acabo la frase aquesta, crec que és treballar amb el que teniu i connectar, fer molt aquest viatge a nivell
teòric o conceptual o el meu anàlisi de la situació actual amb la meva pròpia pràctica en la meva vida quotidiana, perquè jo soc educadora en un lloc, però és que no deixo de ser Cris, no? I amb quines persones em relaciono i com em relaciono i en quines coses segueixo repetint patrons machistes, racistes, classistes, etc. I és com un viatge tant personal com amb la nostra pràctica com amb les estructures. I ara sí, com vulgueu anar per acabar, si no. Com més així d'autoreflexió dels vostres esplais, em sembla bé. Sí, si poguéssiu resumir amb una frase, amb un minutet, quin repte teniu, per exemple, des de cada esplai? Per exemple, Toti, podeu començar, què us sembla? Nosaltres també tenim la Júlia aquí baix, que també és del Toti, però Super. estem una mica, no tenim molt clar, o sigui, sí que sabem que no estem sent inclusives a nivell cultural, però això també, com venir aquí, sentir coses i a partir d'aquí poder posar-nos reptes, perquè molts cops crec que tendim a posar-nos reptes que després acabem veient que no va per aquí o que ens hem flipat o que ens hem equivocat. Llavors, primer soldar la base i després veure què. No sé. Sí, crec que és molt interessant com també o sigui, com des d'on, com estava dient la Joana, des d'on ens plantegem els reptes. Perquè, bueno, és això també. El tenir... Perdó, és que no sé com estructurar-ho, o sigui, com moltes vegades... Bueno, un moment, m'ho penso i després. No sé com dir-ho. Sí, vale. No sé. Vale, ja està. Gràcies, noies. Va, qui més vol compartir una miqueta la seva reflexió? Sí, nosaltres al Zigzag igual, com no tenim uns reptes plantejats perquè, o sigui, almenys jo sento que no tenim prou eines com per dir, vale, farem això, saps? Més que res perquè sempre que ens plantegem algun objectiu en relació amb aquest tema, bueno, en realitat amb qualsevol, però amb aquest potser una mica més, acabem veient que no sabem des d'on enfocar-ho, que tenim por com també el que es parlava abans de la legitimitat i tot això, i que mai acabem de saber que potser en altres temes ens hem format molt més pel moment social en el que estem o el que sigui, però en aquest no tant. Llavors, per això, mirar, formar-nos una mica i mirar a veure com podem enfocar i quins reptes podem tenir i quins podem com intentar perseguir, la veritat. I ja està. I no sé si se m'ha bloquejat la càmera o l'àudio. Gràcies, Lara. No, t'hem escoltat i vist bé. Vale. Super. Arc de Sant Martí de Torrelles. A veure, nosaltres el que dèiem és que com que també venim d'un poble molt petit i el perfil d'infants i de famílies és bàsicament el mateix, és com que potser la nostra feina pot anar més encara en conscienciació dels infants que tenim, més que ja de treballar més d'inclusió, perquè bàsicament tampoc tenim molta diversitat. I llavors, com deia ara la Lara, que tampoc tenim gaires eines perquè tampoc ens hem trobat molt en situació i és potser un tema més com d'una assignatura pendent que tenim a l'Esplai, perquè tampoc és que ens hi haguem volcat molt en el tema, perquè bàsicament no ens hem trobat tampoc en situacions com més d'urgència o per abordar algun tema concret. I això. Molt bé, gràcies. Doncs em sap supergreu, però sí